En 7NN prenem la paraula i ho fem de la mà del diputat a les Corts, Ferran Barberà. Ferran, benvingut al programa. Què tal, Miguel Ángel? Un plaer estar així. Ferran, gràcies per la teua presència. Ens retrobem ara en una altra cadena i en unes altres circumstàncies, perquè l'última entrevista que el vaig fer, recent acabaves d'entrar com a diputat, aleshores tots el preguntaven la mateixa pregunta, era l'escó que havia deixat Mònica Oltra, després la diputada, o sigui, la persona que no va voler l'escó perquè se quedava en el seu càrrec actual i tu arribes a la política. Però jo no vull preguntar-te ja per això, perquè ja fa uns mesos i podem parlar de totes aquestes experiències, però sí que vull parlar dels 2.687 dies que has estat com a regidor de cultura, de festes en l'Ajuntament. Ha sigut el dur aprenentatge o el gran aprenentatge. Parla'ns d'allò que has viscut des de les regidories de Guadassuar. Pues sí, en primer lloc, moltes gràcies per la invitació. És un plaer retrobar-nos i és un plaer tornar a estar al teu costat. I sí, com bé dius, quasi 2.700 dies que han sigut de dedicació a l'Ajuntament de Guadassuar, una tasca molt gran, una dedicació molt important, perquè sobretot els ajuntaments que ja tenen un tamany considerable però no el suficientment gran com per a ser ajuntaments amb un cost de tècnics molt important, doncs són ajuntaments en els que realment les persones que fem política ens les vegem i ens les desitgem per a poder portar endavant moltes vegades els nostres projectes. I han sigut molts dies, han sigut moltes hores, ha sigut una grandíssima quantitat d'esforços la dedicada, i jo he de dir que en aquell moment en què jo vaig entrar, en 2015, vaig fer el vot després d'acabar just la carrera. Com a anècdota puc dir que vaig acabar la carrera el 28 de maig i havien passat 4 dies de les eleccions municipals. Va ser directe. A més de veres que és d'agrair que una persona com, per exemple, Joan Pujol, que era el portaveu de Compromís al meu poble, li donarà l'oportunitat a un xiquet de 23 anys de poder fer política, perquè és molt important també que les persones joves també participen de la política per a que realment les altres persones joves es senten interpel·lades i vegin que la política realment pot canviar la realitat dels pobles. I com hem canviat nosaltres la realitat del nostre poble? Pues, evidentment amb moltíssim d'esforç i, com bé dius, des de l'àrea de cultura, des de l'àrea de festes durant la primera legislatura i ja en la segona legislatura des de l'àrea de cultura i també des de l'àrea de joventut, amb molt d'esforç. Per exemple, una ferramenta molt important per als municipis com és la política de joventut, que fins a no fa molt de temps era la Maria, no? com es sol dir tradicionalment, de les regidories, i ara realment, per exemple, el meu poble és una regidoria que és de les que més activitat té. Contem amb 2 persones com a personal tècnic de l'àrea, contem també amb un espai dedicat per a les persones joves, i això no ha sigut fruit de la casualitat, sinó és fruit del treball, de moltes hores, de molta dedicació, de molts esforços i evidentment la voluntat de portar a terme una política municipal de perspectiva jove important, i com bé deia, que deixi de ser una Maria dins de les regidories i passi a ser una política principal, perquè al final, sobretot, els pobles que són més menuts, el meu poble és menut, no és molt menut, però és menut, són 5.800 habitants, i al final jo crec que no està en perill de despoblament, però sí que és cert que al viure també a una distància relativament propera de la capital, a distàncies de 5 quilòmetres de ciutats grans com Alzira, doncs és un poble que ho té més difícil per sobreviure, perquè no tenim totes les necessitats cobertes. És de veres que les tenim ben prop, però no les tenim totes al nostre poble. Per tant, de veres que la política de joventut hauria de
ser molt més important, i jo, per exemple, sí que puc dir que estic molt orgullós de l'última etapa en la regidoria de joventut, com ho estic també dels altres anys en la regidoria de cultura, en les festes i en tot allò que amb tota la humilitat podem dir que hem ajudat a contribuir al canvi que es va produir en 2015. Hem parlat d'una persona clau, Joan Pujal, i jo t'he de preguntar necessàriament per Boro Montanyana, que ha sigut l'alcalde que ha estat al teu costat, i també, per què no, en els companys de viatge socialistes, perquè al final formeu govern ara en aquest moment en ells, però vaja, la major del temps l'has passat al costat de Boro. Boro, tots els que el coneguem sabem també quin talent té. Sí, és cert que treballar al costat de Boro és fàcil. És fàcil perquè Boro és una persona que ha dipositat també molta confiança en mi, igual que ho va fer Joan en el seu moment, i que és una persona amb qui es pot treballar molt fàcilment. Crec que és una persona amb moltíssima empatia, capaç d'escoltar i capaç de posar-se mans a l'obra per a treballar sempre que ha fet falta, i per tant no puc més que tindre paraules d'agraïment cap a la persona que ha sigut durant més de 6 anys alcalde de Guadassuar, que pareix que no, però han sigut uns anys prou complexos, amb una situació heretada de l'anterior govern del Partit Popular de molta dificultat, i portar a terme eixa empresa pues, no va ser una cosa fàcil, la veritat. I sobre els companys de govern, jo he de dir que de fet ho dic sempre que se'm pregunta, al final estem condemnats a entendre-nos, i crec que no és mal tampoc que se diga d'esta forma. Condemnats a entendre-nos en el sentit positiu, perquè al final nosaltres no hem tingut una majoria absoluta, el Partit Socialista tampoc, i eixa és l'única fórmula que tenim per a tindre un govern de progrés i un govern d'esquerres a Guadassuar, però no sols a Guadassuar, a Alzira, a València, a la Generalitat Valenciana, en definitiva, allà on els números no li donen a ninguna de les dues forces polítiques progressistes de l'espectre que sol representar-se en les institucions, doncs un ha de donar-li espai a l'altre. Jo he de dir que la política de pactes és una política saludable, és una política que ha vingut per a quedar-se. No crec que les majories absolutíssimes que hem vist durant molts anys vagin a ser una tònica habitual. Crec que serà molt important també la política de pactes a tots els àmbits polítics, i que d'alguna manera aquesta política de pactes servisca com a garant de que no va passar ningú d'estarifo, com hem vist que ha passat durant molts anys en governs del Partit Popular, que amb la seva majoria absoluta es creien els amos i senyors de la Caixa i del que passava amb els diners dels valencians i les valencianes, per exemple. I això ha portat a greus crisis, i ha portat a... crisis no parla d'econòmiques, parla de crisis de credibilitat, i ha desenvolupat una forma de fer política que jo personalment veig que no és positiva. Per tant, crec que és saludable que tinguem pactes de govern entre forces progressistes que compartim a grans trets els mateixos interessos per l'electorat, evidentment cadascú amb les seues particularitats i cadascú amb les seues consideracions sobre cadascun dels demés, però que pensa que és una política que ha vingut per a quedar-se, és una forma de treballar que ha vingut per a quedar-se, i que personalment considero que és positiva. Vaig a fer-te, Ferran, l'última pregunta ja de Guadassuar per a després ja endinsar-nos a allò que passa en les Corts. Guadassuar, en aquests anys que tu has estat allí, realment han hagut uns canvis, alguns simbòlics, alguns simbòlics tan simbòlic com el que la senyal de l'autovia que fica Guadassuar estiga allà, fica. Hi ha altres canvis més importants, no? Com la declaració de les danses com a una festa d'interès. Vull dir que tota aquesta tasca, tot aquest treball és la que vosaltres valoreu d'una manera, tant siga una qüestió inherent, no? Que dius, és que és una senyal, sí, és una senyal, però que abans no estava, i que no sabia ningú que Guadassuar estava ahí a 1 quilòmetre de l'autovia, no? I les danses en tot el recorregut testimonial, cultural que tenen, perquè tota aquella persona que no conega les danses de Guadassuar és un fet
que jo recomane que en l'última setmana d'agost que vagin. Sí, és de veres que, per exemple, com bé dius, el debat de la senyal no deixa de ser una política de continent, no? Més que de contingut. És una cosa que evidentment no canvia la realitat del nostre poble, no afecta en gran manera el nostre poble, però sí que és cert que d'alguna manera, per exemple, el teixit empresarial del nostre poble sempre ens reclamava aquesta visibilitat perquè, clar, al final, quan tu has de... No, estem en l'eixida 373 o en l'eixida 380 i la gent al final dia, però que no teniu no fica ningú puesto Guadassuar en cap senyal, i evidentment no ho posava. Per tant, sí que és cert que d'alguna forma el teixit empresarial del nostre poble ha agraït molt perquè jo he vist imatges de camions perduts pel mig de l'horta perquè no trobaven Guadassuar i aquestes coses passen, a pesar de GPS, a pesar de qualsevol avanç tecnològic, aquestes coses continuen passant i evidentment des d'aquesta senyalització en l'autovia pues ara passen menys i després altres polítiques sí que més de contingut, no? Perquè al final l'expedient que de la mà dels Amics de les Danses es va incoar per a la declaració de les danses d'interès cultural pues ha sigut un punt d'inflexió per a la consideració de les danses de Guadassuar com una festa referent a tot el País Valencià, com una festa referent dins de la catalogació de les festes immaterials. Al final, nosaltres tenim dos puntals festius, com diu l'expert Joan Baptista Boïls. Un són la nostra fira, el Porrat, que n'hi ha en honor a Sant Vicent en gener, i també les nostres danses, les dues tradicions antiquíssimes. La Fira de Guadassuar és la Fira de la Ribera i les danses de Guadassuar són les danses més antigues que es conserven també a la Ribera. De fet, han sigut una espècie de mirall per a molts grups de danses que han volgut recuperar danses tradicionals en el seu format i a poc hem col·locat Guadassuar al lloc que li pertocava, també evidentment amb l'ajuda del teixit associatiu del nostre poble i hem pogut ajudar d'alguna manera a que aquesta situació acabara donant-se i ja que nosaltres com a veïns de Guadassuar que ens sentim molt orgullosos de ser de Guadassuar, pues, d'alguna manera projectar aquest orgull i projectar aquesta estima que tenim a les nostres tradicions, a les nostres festes, a la nostra cultura popular i que realment ens distingueix de la resta de pobles. Jo vaig a donar fe d'una qüestió. Jo vaig estar en les danses de Guadassuar enguany i vaig veure a Ferran en el seu instrument, el clarinet en la mà, alçant-lo, per a donar senyals al grup de música que hi ha davant, al grup de música que hi ha darrere, i que anaven connectant-se tots per a començar eixa dansaeta. I clar, com a músic, eixe dia tu és el dia que gaudixes més. I tant que sí, i tant que sí. Ferran, fa ja 3 mesos que eres diputat en les Corts. Te ho imaginaves així o la percepció és distinta? És una pregunta difícil, perquè sí que és cert que al final els que estem d'alguna manera clavats en política seguim un poc la vida parlamentària i seguim un poc tot allò que passa dins de les institucions. I al final és cert que d'alguna manera no m'ha sorprès en excés tot el que m'he trobat dins de les Corts Valencianes. Si de cas podria dir que m'ha sorprès de manera negativa l'actitud d'alguns diputats i algunes diputades que de quan en quant crec que no tenen el respecte que se li ha de tindre a la Càmera de Representació dels ciutadans i les ciutadanes del País Valencià. Però és que és de veres que al final la vida parlamentària, la vida de les Corts és un oasi, és una situació que malauradament no transcendeix molt a la societat valenciana i normalment quan transcendeix no sol ser per coses positives, més bé sol ser per coses negatives. Per tant, puc dir que no ha sigut tan positiu com m'esperava, perquè per lo que t'he dit de comportaments que pense que no s'hauria de donar en una institució com les Corts, però sí que és cert que tampoc m'ha sorprès en excés. Pots dir que sol haver de vegades massa soroll? Sí. De fet, crec que podria ser això el resum, perquè moltíssimes vegades en debats
que realment tots els debats són importants, no? Però n'hi ha moltes vegades que ens perdem en tonterietes, no? Que moltes vegades no afecten a la vida de la forma gent. per el fondo. Exacte, sí, totalment. I no anem moltes vegades al fons de determinades qüestions que sí que són importants i que sí que canvien les realitats de la gent. Jo vull preguntar-te ara com veus la política, perquè abans hem parlat de la política des de l'Ajuntament de cara als joves, però jo vull que parlem de la política des de les Corts de cara als joves. Totes aquestes qüestions que s'estan proposant ara, no? Autobús, metro, trens, gratuït, l'estalvi que això suposa per la gent jove. A pesar de que tu l'altre dia ficaves un post que havies deixat de ser jove, no és veritat això. L'únic és que no tens el carnet jove. Va, anem a deixar-ho ahí. Em sembla bé. Bé, sí que és cert que res fa escassos 10 dies que vaig deixar arrere l'etapa de persona jove reconeguda legalment per la llei valenciana de joventut, i sí que és cert que d'alguna manera, a pesar d'això, el meu perfil és el de les polítiques de joventut, i crec que el que estem treballant a les Corts Valencianes, o el que volem treballar a les Corts Valencianes, les propostes que portem des de Compromís en mobilitat, per exemple, com estaves dient, són propostes que pensem que a la joventut li beneficien i que a la joventut realment li poden ajudar a tindre un projecte de vida més fàcil, no? Pensé que els projectes de vida de les persones joves ara mateix són molt complexos, oportunitats laborals més escasses, oportunitats d'emancipació més escasses, la pujada de tots els valors de la vida, de la llum, del menjar, de l'aigua, del gas, i clar, al final tenim una situació molt complexa. Per tant, qualsevol mesura que puguem portar des de les institucions per a millorar o per a facilitar un poc la vida de les persones joves, doncs crec que les hem de treballar i les hem d'intentar aconseguir el màxim possible. Per exemple, també una altra cosa que reclamem a nivell de mobilitat és la concessió de les transferències de la xarxa de Rodalies i de la xarxa de les mitges distàncies a la Generalitat Valenciana, perquè considerem que el servei que s'està donant per part de l'Estat i per part d'una entitat com és Renfe pues no està sent el millor, i pensem que des de la gestió més propera, des de la transferència de les competències en matèria de mobilitat, podríem donar millor solució a la vida dels ciutadans i les ciutadanes valencianes, especialment a moltes persones joves que agafen els trens per anar a casa, per anar a tornar a casa o per anar a la universitat. I per això apostem, per exemple, esta setmana hem presentat una proposta des de Joves PB amb la col·laboració intercomarcal entre Joves PB Horta Nord, Joves PB Horta Sud, Joves PB València, per a la proposta de metro 24 hores durant els caps de setmana, perquè moltes vegades molta gent es veu abocada a agafar taxis, a agafar altres mitjans de transport o agafar o fins i tot a arriscar-se a anar sols pel carrer, perquè no n'hi ha ninguna altra alternativa més econòmica per a poder tornar a casa un dissabte a les 12 de la nit. No t'estic parlant d'un dissabte a les 4 del matí. Tu vas ser molt crític i ho manifestares davant de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat per el col·lapse que va haver en el moment que se diu que n'hi ha gratuïtat i evidentment se col·lapsa la web, no n'hi ha manera, fins a tenies que entrar a altes hores de la nit, és a dir, i tu manifestaves que això s'hauria pogut fer d'una altra forma. Sí, perquè considerem que ja existia dins de la xarxa d'oferta que n'hi ha per a les persones joves, ja existia una oferta com per exemple la Suma Jove o la Twin Jove, que d'alguna manera podia haver donat una solució més fàcil a aquest problema, com vàrem proposar que quan s'anara a fer una recàrrega directament, quan la màquina detectara que és un abonament juvenil, que realment el cost de la recàrrega fora zero. Era una solució que pensàrem que era el més fàcil de solucionar ràpid, perquè, clar, volíem evitar el que va acabar passant, que s'obrirà un web on realment t'entraves per a sol·licitar un torn per a demanar un abonament, i al final el que has dit,
es va superar el cabal que tenia la pàgina web i es va ser una autèntica llàstima perquè teníem una oportunitat per a realment respondre de manera àgil i el que ha generat d'una mesura que era molt positiva, que considera que és molt positiva, pues ha generat al final també desafecció en algunes persones joves. Per tant, crec que evidentment s'hauria pogut gestionar molt millor i vàrem fer, de fet, unes preguntes parlamentàries a la consellera per a que ens donen explicacions de per què ha funcionat tan mal i quines eren les previsions que tenien per a aquesta posada en marxa del nou sistema d'abonament gratuït. I ara et pregunto per 3 qüestions fonamentals de cara als jóvens: l'habitatge, els salaris i les condicions laborals. És a dir, és allò que preocupa al jove d'avui en dia, no? És a dir, moltes vegades les condicions laborals tots sabem quines són, empleos precaris, els salaris precaris i després els preus de l'habitatge que no té accés tot el món, la gent no se pot independitzar dels pares, és vaig a dir-ho en castellà, és una pescadilla que se muerde la cola. Efectivament. Com bé dius, com estàvem comentant abans també, l'encariment de la vida arriba a totes les esferes, també arriba als habitatges. Ja les persones joves ja han de destinar més del 70% dels seus precaris salaris a pagar-se el seu propi habitatge i, com bé dius, és una pescadilla que se morde la cola. Tenim salaris molt baixos, jornades laborals que moltes d'elles no estan reconegudes en els contractes de les persones joves, gent que no té contractes, salaris, com bé dius, baixos i vivendes que cada vegada ens costen més diners de llogar. Evidentment, això dificulta els projectes de vida de les persones joves i no crec que la solució siga que vinga una presidenta d'una comunitat autònoma a dir que és que els joves ens falta cultura de l'esforç, quan som la generació més preparada de la història i la generació que menys oportunitats laborals té, que més dificultats té per a pagar el lloguer, que més complicacions té a l'hora d'accedir a un contracte laboral decent. Crec que a aquesta generació dir-li que és la generació que li falta cultura de l'esforç a mi em sembla absolutament demencial, perquè crec que les persones joves porten des d'alguns que no han conegut un altre context que no siga el de crisi, perquè jo quan vaig tindre ja oportunitat de treballar, que és als 16 anys, era el moment en què realment explotava la crisi financera del 2008. Jo soc del 91, els números ixen, i jo porto tota la meva vida laboral encadenant crisis una darrere de l'altra. I clar, en aquests moments que vinga una lideressa d'opinió de la dreta, quasi és més de l'extrema dreta, a dir-nos que als joves ens falta cultura de l'esforç, quan crec que ens estem esforçant molt fent un exercici de contenció, quasi te diria, per a no tindre actituds més disruptives de les que tenim, perquè crec que la situació és molt, molt complexa i hauríem de tindre també un poc de respecte cap a les persones joves. Ferran Barberà, vull agrair-te la teua presència ací en el programa per haver parlat sobretot de les polítiques dels joves, perquè vosaltres en el vostre eslògan diu que sou molt de treballar pel futur digne de la joventut. I a aquestes qüestions, jo que tinc fills jovens, m'agradaria que els meus fills s'aprofitaren d'aquestes polítiques ben fetes i constructives de cara al seu futur. I si esteu treballant per ell, tant de bo. Tant de bo. Per tant, gràcies per tota aquesta tasca que feu des de la política de les Corts i agrair-te, com bé dit, les teues paraules i la teua presència ací en el programa. Gràcies. Un plaer, com sempre, Miguel Ángel, i segur que seguirem treballant per les persones joves, seguirem treballant per millorar els futurs de les persones joves, perquè al final, sense les persones joves no anem a cap lloc, perquè les persones joves no són el futur, són el present. Així que, moltes gràcies. Gràcies, Ferran. I ja ho han vist, d'alguna manera, ell treballa en companyia del seu grup per millorar la vida dels 5 milions de valencians i valencianes.